Bé, nosaltres, després de l'anunci del conseller, el que ens queda molt clar és que la proposta que fa no té res a veure amb la situació actual de sequera i d'escassetat, perquè és una proposta a 3 anys vista i en funció de les negociacions que puguin haver-hi en la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i tal. Per tant, ens queda una mica de confusió per què fa aquesta proposta actualment, sapiguent que no l'aplicaran a curt termini. Sí que és veritat que ens alarma moltíssim que torna a parlar d'una captació d'aigua de l'Ebre cap al Siurana, quan el Siurana és un riu que està desviat cap a la zona del Baix Camp i de Reus. No? Per tant, entenem que una dels missatges que ens està enviant el conseller és que preserven o que enfortixen o que guarden el transvasament cap a Reus, suplint la mancança del Siurana en aigua de l'Ebre. Això és un transvasament. O sigui, nosaltres en aquest sentit creiem que és augmentar la pressió sobre el riu, és ampliar el que seria els usos de l'aigua en termes agrícoles i això creiem que nosaltres no podem estar d'acord. No compreu Estem totalment d'acord en utilitzar l'aigua de la conca dins de la conca. És una senya d'identitat de la plataforma de defensa de l'Ebre, no de qualsevol manera, i això estem així, no? Però dins de la conca qui serveix a l'Ebre és el Siurana, i el Siurana està represat i està desviat. Per tant, d'alguna manera, l'anomalia ve pel Siurana. Llavors, nosaltres pensem que la problemàtica del Priorat, una part important de la problemàtica del Priorat per a rec, encara que la més greu creiem que és la de Boca, no? Vindria solucionada si se soltés el Siurana i compligués la seva funció natural, que si d'arribar a l'Ebre. O reompliria els aqüífers i podria ser utilitzat en feines agrícoles. No? Creiem que va per aquí la cosa. L'anunci del conseller sembla que sigui una cosa propagandística, no l'acabem d'entendre l'oportunitat d'aquest anunci actualment quan sabem que estan treballant en la interconnexió de xarxes, que la interconnexió de xarxes és el transvasament, és la forma moderna de parlar de transvasament de l'Ebre, no? El que es preveu és bombejar aigua del riu Ebre a l'entorn de Flix i a l'entorn de Garcia cap a Guiamets, embassaments de Guiamets i Siurana, per a que aquests dos embassaments faiguen de bases reguladores de rec i puguen subministrar en un moment en el qual també les comunitats de regants estan patint els efectes de la sequera, on puguen subministrar l'aigua a les hectàrees concessionades. En cap cas, i vull descartar-ho, en cap cas l'embassament del Siurana s'utilitza ni s'ha d'utilitzar ni s'utilitzarà per bombejar aigua, per passar aigua al pantà de Riu de Canyes. Està previst única i exclusivament per a aigua a l'interior de la Conca de l'Ebre. L'alternativa, en tot cas, per a Riu de Canyes per a suplir aquesta aigua que actualment s'ha... El plantejament del govern per a l'embassament de Riu de Canyes és l'aigua de Reus potabilitzada i enviada a Riu de Canyes, però en cap cas insistixo que sigui l'embassament de Siurana. Per tant, en aquest sentit, jo crec que és un projecte necessari per garantir l'aigua a una part de pagesos de la Conca de l'Ebre que avui també estan patint els efectes de la sequera.